2008, en Joan va saber, gairebé per casualitat, que el seu avi estava enterrat al Valle de los Caídos. Sempre havia pensat que era la fossa comuna de Lleida, on va ser enterrat l'any 39. Però l'any 65, les autoritats franquistes van traslladar uns 500 cossos d'aquesta fossa al Valle de los Caídos, sense que ho sabessin les famílies. Aquell dia va començar a treballar per portar el seu cos al costat del de la seva dona, al cementiri de Capellades. 11 anys després, encara no ho ha aconseguit. La cursa d'obstacles que això representa l'explica en un llibre que acaba de publicar. Du per títol La promesa que li va fer el 2010 quan va estar a tocar del seu cos. Jo vaig fer un crit que va ser avi, trauré d'aquí, que va ressonar tota la cúpula perquè vaig veure aquelles caixes. És el lloc on l'he tingut més a prop, en tota aquesta lluita. Ha removut saliterra demanant que s'identifiquin i se li retornin les restes del seu avi, però sempre ha trobat la mateixa resposta. Sempre és, no pot ser. No? Per qüestions, primer ens deien de protocol, després d'identificació. És una qüestió de com una mena de búnquer del Valle, com un lloc inaccessible, que no es vol tocar perquè hi ha uns interessos que van més enllà de la política, fins i tot, de tota aquesta dictadura que no ha fet net. Troba paradoxal que aquells que volen recuperar els seus familiars se'ls denegui i al mateix temps es vulgui exhumar Franco quan la família s'hi oposa. No en volem saber res, vull dir, el que facin amb aquell cos, però també pensem que si s'acaba doncs, traient d'allà, podria ser com una mena de tap que ara ho està embossant. No? Dels 33.000 cossos traslladats al Valle de los Caídos, el seu, diu, és un cas més. Jo vull que la gent llegeixi aquest llibre pensant en l'avi de cada casa, no en el meu. El meu ha estat el detonant, però que és tants casos com el meu. En Joan assegura que el dia que ho aconsegueixi no li dirà a l'àvia on ha estat l'avi tots aquests anys. No voldria trasbalsar-la més, és a dir, ja ho és prou la història de trasbalsadora i, per tant, jo li diria, àvia, aquí tens l'avi,